mentre tota la caravana anava creuant el riu, jo el travessava 27 vegades endavant i darrere. Jo, conya, l'aigua com va forta. I de què va? És un conte? Hi ha una història o només la direu, eh? Sí, exactament. Mira, és una pel·lícula de cowboys espiritistes, de ciència-ficció i d'animals que parlen. Històrica del segle XIX i tot basat en fets reals. I en reals contes de fades. Tu, acompanya-la cap al Palau de la Reina, a la Verdissa de Mores, cap allà, girats i sense cos. Au, aquest mirall un dia es va trencar amb milions de trossets que avui en dia es troben escampats per tot arreu. Els més alegres en alegre suspensió per l'atmosfera i ens obliguin a ensenyar les cartes. I aleshores, clac, matar la jugada. I el teu pare, ho sabeu? No, no ho sabem, però dins del País dels Morts ella no hi és, no sé què es diu. No sabes com, actuant? Actualment? Qui està actuant aquí? Qui està actuant aquí? Se'ls ha carregat a tots els plomits. Menys dos.